L'esport és alegria, dolor, passió. L'esport és vida. Aquestes paraules són les que possiblement millor defineixen l'exposició de fotografies d'Abelino Pi. 66 imatges que mostren els moments viscuts pel fotògraf en diferents àmbits esportius com el tennis, el futbol i, sobretot, els Jocs Olímpics de Munic. Va ser quan vaig presentar una foto en un concurs, que era la Casa Agfa, i em van donar el premi a Munic. A Munic em van premiaven a una de cada país del món i a Espanya em va tocar a mi. I llavors em van introduir dintre del món olímpic, en què hi havia el senyor Samaranch, que estava allà també amb el protocol, estava allà buscant la presidència, tot aquest món. Llavors Munic em va fer l'entrada a dintre del món de l'esport. Es tracta d'imatges carregades d'emotivitat, que el fotògraf ha anat capturant des dels seus inicis professionals. I he treballat pels diaris, i tant anava a fer cloaques com a coses de personalitats, fins a fotografiar també la Casa Real, ho he fet tot. Però bé, quan vaig veure l'esport i vaig jugar jo al tennis, que el jugava, vaig dir, escolta, m'agradaria tirar fotos. I vaig començar amb el tennis a tirar fotografies. I això em va iniciar en el món de l'esport. Aquesta selecció de fotografies d'Abelino Pi es poden veure a la capella de l'antic hospital de Malgrat de Mar, una exposició organitzada per l'Obra Social de la Caixa.